Bé, els hotelers de les illes han rebut instruccions del govern britànic sobre com cobrar el deute que deixa Thomas Cook. En una carta que ja es troba a les mans de molts empresaris, l'Autoritat d'Aviació Civil Britànica demana que els hotelers permetin que els turistes puguin continuar les seves vacances sense que els demanin pagar de nou pels serveis contractats. A continuació, els informa que es farà càrrec de l'abonament de les factures de consumidors només en el cas que haguessin contractat paquets turístics de Thomas Cook amb avió. Informen que els empresaris podran cobrar d'aquí a 40 dies, però que el govern britànic no pagarà per habitacions no ocupades ni per consumidors que arribin després de la data de la fallida del turoperador.